Compromís? Bé, Compromís per Aldaia s'abstindrà en aquest punt. Agraïm a l'equip de govern que hagin pres les consideracions en relació al tema de llenguatge igualitari. Ens ha costat una mica, però finalment el document s'ha pogut revisar en aquest sentit, però no s'han pres a consideració altres propostes que va fer el grup Compromís per Aldaia, com ara, per exemple, el tema de la representació política dins del Consell Municipal Escolar, quan sabem que ja hi ha casos, com ara Manises i Alaquàs, on sí que per deferència l'equip de govern ha fet palès, ha dit reglament en aquest cas local, que la representació política siga una realitat. I com hem dit, en parlem dels casos de Manises o d'Alaquàs. La llei de Consells Escolars Municipals de la Comunitat Valenciana no menciona en cap cas el tema de la representació política, però això no vol dir que l'excloga. Nosaltres vam fer, per favor, i vam demanar que l'equip de govern tinguera en compte la possibilitat d'aquesta representació política, tot i que fora amb veu però sense vot fins i tot, i no s'ha pres cap mena de consideració quan tornem a repetir que hi ha casos similars a localitats ben properes com ara Manises i Alaquàs, cosa que demostra una altra vegada que com que no interessa que hi hagi una pluralitat. Així que en aquest sentit Compromís votarà abstenció.